la porta avall, entren amb violència, la fan fora grapats, ella oposa resistència, les veïnes han baixat, la clau és estar juntes i juntes planten cara davant les lleis injustes, perquè no podrem més, no podrem més, un dia no podrem més, i ho podrem tot, llavors ho podrem tot. La mar porta un sospir, botella sense missatge, que ha escapat fugint, ella ve com a equipatge, tot i el canvi cultural ha trobat gent que l'ajuda, cap persona és il·legal, en les xarxes benvinguda, perquè no podrem més, no podrem més, un dia no podrem més, ho podrem tot, llavors ho podrem tot. No podrem més, un dia no podrem més, ho podrem tot, llavors ho podrem tot. Partint-les com grandos vull dir que no a jornades abusives, ja n'hi ha prou de treballar sense condicions, són essencials i dignes. L'anima una companya passant a l'acció i en són dos idees.